paratge natural de les Rodanes està situat a Vilamarxant, a la comarca del Camp del Túria. Es tracta d'una muntanya formada per quatre contraforts: Rodana Gran, Rodana del Pic, Rodana Terrosa i Rodana de l'Or. L'alt valor ecològic d'aquest espai radica en la seva singularitat litològica. Els monticles de Rodeno, escassos a la Comunitat Valenciana. Es tracta d'una excursió recomanada pel seu alt valor natural, en la que a més es pot gaudir de les instal·lacions educacionals que posen en valor tan ric recurs natural. Al sud del riu Túria, abandonant la zona muntanyosa per a penetrar en la plana prelitoral valenciana, trobem este paratge natural municipal amb un especial valor de posició al constituir la massa vegetal millor conservada de l'entorn metropolità de València, raó per la qual ha sigut inclosa en el Parc Natural del Túria. Diguem que el paratge natural de les Rodanes està dins de lo que és el Parc Natural del Túria. El Parc Natural del Túria és un eix que vertebra tota la comarca del Camp del Túria. N'hi ha diferents municipis i diguem lo que funciona com un corredor biològic, donant-li un valor ambiental a tota la zona. I diguem que el paratge natural de les Rodanes forma part del Parc Natural del Túria, li dona més valor ambiental, si cal. Les Rodanes són una sèrie de turons cretàcics que s'eleven al vell mig del Pla del Quart, al terme municipal de Vilamarxant. Aplega a la seva màxima altura el cim de la Rodana Gran, amb 345 metres. El paratge té una extensió de 582 hectàrees. El paratge natural de les Rodanes funciona com un pulmó per a una zona, el que és la zona metropolitana de València. Té un valor en vegetació, en fauna. Trobem varietats, tenim el picarràs, després en tot el tema de fauna tenim rapaus, tenim mamífers com el tejó, la xineta, el zorro. Els convidem a visitar un autèntic parc natural en miniatura per si mateix, encara que també forma part de les riberes del Túria. La millor forma de fer una excursió general del paratge és seguir la senda PRB 175. Segons la preparació física del caminant, pot completar-se en dues sessions, perquè té forma de 8, amb dos recorreguts circulars. També pot ometre's l'última rodana, la del Pic, o arribar en automòbil fins a la Bassa Barreta, al costat del centre d'interpretació, i des d'allí efectuar recorreguts parcials. En este punt hi ha també una senda adaptada per a persones amb mobilitat reduïda. L'Ajuntament va sol·licitar que es declarara les Rodanes paratge natural municipal i l'any 2002 el Consell va decidir declarar paratge natural municipal les Rodanes. El poble sempre ha viscut molt vinculat a lo que és la muntanya, a lo que és el paratge natural, a lo que és la natura, a lo que és el nostre terme i en especial a les Rodanes, per quan que, bueno, pues han hagut pastos,
ha habut también el tema de aprovechamientos apícoles en torno a las abelles, ha habut también el tema de la fornilla per als forns tant del nostre poble com també de pobles del voltant, com Manises i demés. Allà hi havia una gent que es dedicava a fer fornilla com a mig de vida per a poder viure. I per tant, pues, aquesta vinculació que els veïns del nostre poble han tingut sempre en les Rodanes va ser un poc el que ens va llançar a sol·licitar aquesta figura de protecció per tal de no sols protegir les Rodanes, sinó d'alguna manera posar en valor tot el que significa les Rodanes des del punt de vista ecològic, des del punt de vista mitjambiental, paisatgístic. Durant el recorregut ens trobarem amb dos variants que ens porten a trinxeres i nius de metralladores de la Guerra Civil. Tenemos lo que es el tramo de trincheres, de les, más o menos 5 kilómetros que se van en recuperar como patrimonio para el municipio. Y estas trincheres, bueno, son de daten de la última Guerra Civil Española. Son trincheres que van a quedar a mitad construir, no están finalizadas como tal, como infraestructura. Y no res, en ellas tenéis lo que es la trinchera primera inicial, tenéis un búnker en una de las capsaleres de lo que es la trinchera, y después tenéis lo que son la trinchera en paralelo que anava a soterrar, que tampoco está acabada de fer, y era, pues, lo que intentaba asegurar era que en caso de que esta pueda quedar inutilizada per algún armament, pues pueden seguir el subministre de armes o de gente. Vilamarxant constituís, desde el punto de vista geogràfic, una zona de transició entre muntanya i planície, dominat per un cinturó de muntanyes d'escassa altura i per un ampli peu de mont de baixa pendent que enllaça un paisatge de secà suaument escalonat en la base de la muntanya, a les fèrtils terres del Túria. La peculiaritat litològica del paratge es deu a la presència de litologies silícies d'arenisques, conegudes com rodeno o roig, i que són molt escasses a la resta de la Comunitat Valenciana, on predominen les calcàries i dolomies cretàciques i juràssiques. Mirad, lo que tengo a mi espalda es un aljibe de cazadores, también le llamamos cachirulo, y digamos su función es la de recoger cuando llueve en aguas pluviales, se almacena dentro de lo que es el aljibe y luego los cazadores o cualquier usuario que pase por aquí tiene un punto de agua, pues, para si va con perros, con ganado y demás, para darle, pues, para que tengan agua. Tú perfectamente puedes estar haciendo una ruta senderista o pasear y demás y vienes con el perro y tienes, pues, tienes un punto de agua, pues, para que el animal beba. La fauna també es troba ben representada en aquest paratge natural. En destaquen el grup de les aus, amb vora unes 50 espècies presents, i dels mamífers, amb 15. Entre les aus podem esmenar l'aligot, el xoriguer comú, l'òliba, el xot i el mussol comú. Dels mamífers cal destacar la mostela, la rabosa i el porc senglar. Lo que intenten es que las especies que ya están habitantes en este entorno y tal, protegerles de la mejor manera posible. Ni a una especie, el águila perdicera, que es una especie que está catalogada como vulnerable, y nosotros estamos ficando en marcha un proyecto en el cual estamos controlando a temps real en cámaras el niu, para ver un poco la evolución de todo el proceso de cría, cuando se instalen las águilas, la parella de águilas en el niu,
quan tot el període de cria, quan se fica la posa dels ous, quan eclosionen, i tot això ho estem podent controlar un poc, a part que ens aporta moltíssima informació científica, diguem, de cara a conèixer més el que és la vida, el que és el dia a dia d'aquesta ràpel. Les Rodanes té totes les facilitats per gaudir del paratge. A més del seu elevat valor ecològic com a espai natural protegit, a les Rodanes es pot disfrutar d'instal·lacions educacionals com ara la senda adaptada per a persones amb mobilitat reduïda, la bassa barreta i l'arboreto amb rocall, que corresponen a l'objectiu de la posada en valor d'este recurs tan important en el municipi. Una de les singularitats d'aquest paratge és la seva gran adaptabilitat al medi. D'una banda, la bassa barreta i el corral representen un testimoni dels usos tradicionals de pasturatge d'animals de llana a les Rodanes. D'altra banda, l'arboreto representa una part de la gran diversitat d'ecosistemes a la Comunitat Valenciana. El paratge natural de les Rodanes, que es va declarar en el 2002, l'Ajuntament ha fet successives inversions en recursos educacionals. El que trobem en resumen és un PRV 175, que recorre tot el que és el paratge. Després tenim l'arboreto i rocalla, que té una representació de lo que són els ecosistemes que poden trobar a la Comunitat Valenciana. Després, una senda adaptada. Aquestes dues instal·lacions tenen una sèrie de millores perquè persones amb mobilitat reduïda, invidents o persones que majors puguen recórrer un bosc mediterrani per dins d'ell. L'arboreto amb rocall és un equipament educacional situat en el paratge que té com a objectiu representar una part de la gran varietat d'ecosistemes que es poden trobar a la Comunitat Valenciana, en un lloc accessible per als visitants. Al llarg del recorregut es disposa d'unes sendes de vianants i una senda adaptada per a persones amb mobilitat reduïda. El que tenim en el que és l'arboretum i la rocalla són una representació de diferents ecosistemes que tenim presents en el que és la Comunitat Valenciana. En concret tenim el que és una rocalla en el que són plantes aromàtiques que tot el món coneix, com pot ser el romer, la lavanda, en fi, tenim una xicoteta representació en la zona de rocalla. Després, així a la meva dreta, tenim el que és una representació d'un barranquet, com podeu veure, doncs teniu el baladre o estarais, que són plantes que tot el món coneix i estan associades a aquest tipus d'ecosistemes. Així a l'esquerra tenim el que és, hem intentat representar el que és típicament una sudera, que és el que tenim en el parc natural de la Serra Espadà, que també és molt conegut. Pues tenim bàsicament el pistacet erevintus, la jara pringosa, que la Txela coneix perquè la toques i t'embruta la mà. I després tenim, evidentment, el que són les suderes. Pròpiament, hi ha dos arbres de suderes, que també suposaran un inconvenient a l'hora de plantar, perquè la zona aquesta que és més calcària, i ells viuen sobre terrenos que són silicis, ¿vale? Sí. Sols més àcids. Entonces, tinguem que adaptar tot el que és la zona de la plantació perquè aquest tipus de plantes puguen viure. I ja més avant tenim el que és el carrascal, que és, diguem, l'ecosistema potencialment que ocuparia més superfície en la Comunitat Valenciana. I un poquet així també tenim una sèrie de plantes ja de zones més fresques, que són menys conegudes, com podria ser sobretot els feixos, que són les plantes que també són arbres que se coneixen molt, se gasten també prou en jardineria. I al fons del tot, ja tancant el recorregut, tindríem una xicoteta representació de cultius de muntanya, que també, bueno, Vilamarxant era un municipi on hi ha molt de seca, ara, bueno, tota la nova realitat de regadius ja és diferent, però era un poquet també perquè se coneguera el que era el poble antigament. Tenim el que és la vinya, que es va fer vi, en aquests municipis així se feia vi, olivera, que encara hi ha també prou representació d'oliveres en el municipi, un garroferal, i un granat. I això són, diguem, els quatre espècimens que vàrem elegir perquè, bueno, han tingut molt d'apego a lo que és la història i sobretot en col·legis fa molt bé que els xiquets coneguin aquest tipus de cultius.
Dice lo que son las actuaciones de mejora de la accesibilidad de la instalación del arboreto. Está lo que es el firme de toda la senda de madera, en el FEDE que estiga allí para que personas en movilidad reducida puedan pasar, calles de rodes, carrets de mares que bachen en chiquecho o pares. Y en el tema de personas invidentes, lo que se hace son varias adaptaciones. Una es, dice lo que es la cartelería, se ha fet el tot el text en el relieve, también se ha fet en braille, en lo que se llama braille, para que las personas puedan identificar. Y lo que son la forma de las fulles, se ha fet el perímetre también en el relieve, de manera que ellos puedan identificar esas especies, tocarles y identificarles en text. Y después se ha fet una adaptación que es un rodapeu longitudinal, que permite que las personas invidentes puedan en el bastó anar seguint el recorregut educacional y llegir los diferentes cartels que, como se habían comentado, están en braille. La Bassa Barreta está situada en la capçalera del barranc de la Mutxolina y constituís l'única massa de agua permanent de la muntanya. Es tracta d'una charca excavada fa segles sobre materials impermeables, per abastir el ramat que estancava el recinte conegut com el corral de la Bassa Barreta. Parlem d'una antigua construcció perfectament integrada a l'entorn del paratge i que avui s'aprofita també com a hospedatge dels excursionistes i col·legis. L'altre recurs educacional que tenim és la restauració de la Bassa Barreta. La Bassa Barreta era una antiga bassa que se sustentaba sobre unos materiales que eran muy impermeables, de origen muy artificial, y lo que se feu al caure en desús es recuperar esta bassa, comprarla y hacer una representación de un humedal mediterráneo. Todo eso se fue en colaboración con la Conselleria de, en ese momento, de Medio Ambiente, y lo que se dota también es de una entrada de agua artificial para poder mantener una lámina de agua constante y siga un reclam para lo que es la vegetación y sobre todo para la fauna circundante del paratge. Y últimamente, el último recurso que se va a desarrollar en colaboración también en la Diputación de València va a ser, es un itinerari ecuestre que recorre part del paratge y después baixa hasta el río, a lo que es el parc natural. Entonces, una persona que vol recorrer el río y el paratge, pues seguint esta ruta a cavall, prácticamente pues, recorreix tots els racons que tienen interés. Per mantindre el paratge de les Rodanes i la resta dels monts de la nostra comunitat, es compten les brigades forestals. Les brigades forestals d'Imelsa treballen per la defensa i conservació del patrimoni forestal de la província de València. Les seues activitats van destinades a tasques de prevenció i minimització del risc d'incendis. Aquestes brigades també presten suport en cas de fenòmens meteorològics adversos. El objetivo primordial que perseguís básicamente qualsevol espai natural es la conservación. Dins d'això, l'Ajuntament, per mitjos propis, en colaboración prácticamente en todas las administraciones, en este caso en Conselleria de Medio Ambiente y la propia Diputación, lo que ha vingut es, per mitjos de brigades, tant d'Imelsa, de les brigades del Parc Natural, se fan diferents taques de conservación. Básicamente, se centren en dos, lo que es el mantenimiento de las propias instalaciones d'ús públic, neteges semanals, reposicions de cartelería, fin, todo lo que son las instalaciones d'ús públic duen un mantenimiento continuo y después, puntualmente y dependiendo de las necesidades, se fan trabajos sobre lo que es el mix natural. La veritat és que té vinculació pràcticament tot l'Ajuntament, perquè ahí el que fa cap en les llavors de manteniment és Alba, que és el responsable, el director del Paratge Natural Municipal, però ahí participa des de la Brigada de Camins, hasta la policia, hasta l'Agrupació de Voluntaris de Protecció Civil, passant per els departaments de l'Ajuntament i, per supost, la més important, el poble.
La nostra excursió acaba en la Pedrera del Rei, l'àrea recreativa per a gaudir de la visita al paratge Baix Bona Ombra, on podrem disfrutar a la fresca de la gastronomia tradicional que oferís la zona, com ara la variant de la paella valenciana amb costelles i col, la caragola de baquetes o el gaspatx del caçador. Vinga, gaspatx de Villamarxant, que és típic de Villamarxant, de caçador. I més, se bull la carn de conill i llebre i perdiu, se bull la carn, se fica pa, bueno, se disminuix la carn, i després se fica pa i va fer-se una pasta fins que se fa el gaspatx fet. Se fiquen espècies pimentó, se fiquen pinyonets, el peixet i cacau se pica picaet i fins que se qualle se patja. La visita a Les Rodanes en Villamarxant és un viatge recomanat tant per a grups familiars i escolars que vulguin aprendre de la natura valenciana com per a senderistes i curiosos que desitgen disfrutar de la muntanya sense barreres arquitectòniques, amb uns veïns d'hospitalitat i alegria contagiosa. Goig a la natura. Mantén net l'entorn. Utilitza els contenidors de fem si n'hi ha. Si no és així, recorda portar el fem fins al contenidor més pròxim. L'acampada lliure no està permesa. Esprega al màxim respecte a la flora i fauna. No introduïsques espècies noves. Porta els animals domèstics controlats. Recorda que el soroll també és contaminació. Es demana per això un comportament discret i silenciós. Atenció amb el foc. No fer foc ni llençar cigarrets encesos, ni encara que consideres que estiguen apagats. Utilitza sempre les carreteres, pistes i senders senyalitzats i autoritzats. No circular en vehicles de motor fora de les vies autoritzades. I recorda, els paratges naturals municipals són patrimoni de tots i per això hem de conservar-los i protegir-los per al goig de les generacions futures.